Hola, què tal, com esteu? Nosaltres encetem, com sempre, aquesta setmana amb molta energia i avui es parlarem de dos projectes molt interessants. En primer lloc, el primer casal d'estiu per nens amb trastorn de l'espectre autista. Ha sigut un èxit absolut. Ens ho vindran a explicar aquí els seus protagonistes, els que l'han creat, i com serà, ens desvetllaran els consecrets de com serà aquest casal fantàstic d'estiu per aquests nens. També avui descobrirem el projecte de la Teulada, un projecte cooperatiu que engloba moltíssimes associacions. I en el nostre apartat de seccions, atenció, avui sessió doble. En primer lloc, paraules. Tindrem aquí per conèixer els localismes, els parlars de Valls, que s'apropa a Sant Joan i ja comencem a posar el coquet, i també màgia, il·lusionisme, de la mà del nostre Magmano. Tot això, aquí, el Som-hi, així que la millor manera és començar. Benvinguts, benvingudes, Som-hi! Doncs arriba l'estiu, hem estat parlant de casals d'estiu, però aquest any, per primera vegada a Tarragona i possiblement a Catalunya, s'ha creat el primer casal d'estiu per nens, sobretot per canalla, amb el trastorn de l'espectre autista. Com és aquesta malaltia? En parlarem una mica, però sobretot, com s'ha generat aquest casal i l'èxit que ha tingut? I per parlar-ne tenim el Juanjo Caravaca, ell és el president de Todos en Azul. Benvingut, Juanjo. Hola, gracias. I el Marcos Arufe, ell és el director de Inneuro. Benvingut. Moltes gràcies. Primer de tot, èxit absolut, perquè ja només arribant diuen en poques hores es va esgotar tot, no? Com va funcionar? Va obrir places del casal, no? Pues abrimos plazas en 19 de mayo, más o menos, y en menos de 48 horas se completó todas las plazas. Molt bona notícia, entenc, no? Súper bona notícia, ja que, bueno, pues es algo que com m'has comentat, no? És algo com pioner, no, per ara no havíem muntat cap cosa tan específica com aquest casal, no? Que estem ara mateix portant a terme. I clar, és un èxit en aquest sentit, sobretot per les famílies, no? I perquè n'hi ha una necessitat que podem cobrir per tots ells. Clar, entenc que això, com tu deies, ve d'una necessitat que heu detectat, que les famílies a l'estiu necessitaven, doncs, que la canalla, com tota, tingués una activitat, però, a més, que els nens seguissin tenint una activitat més lúdica, no?, que fora de la curricular. Sí, sí, porque, por ejemplo, las familias lo que nos pedían mucho es, después de acabar el colegio, no había nada, ¿no? Y, bueno, la mayoría de familias nos pedían, oye, que ¿dónde podemos llevar los niños? Oye, ¿dónde pueden seguir sus rutinas? Porque, claro, para ellos es muy necesario, ¿no?, seguir una rutina, porque se ponen muy nerviosos, muy estresados. Y, bueno, es una forma también de poder ayudar a las familias a la hora de estar más... Us he de dir que jo he vist el plàning del casal i m'hagués apuntat jo també, no? Perquè hi ha una quantitat d'activitats. Explica'ns una mica, Marcos, diferents activitats que heu plantejat en aquest casal. Vale, nosaltres les activitats que hem plantejat són destinades únic i exclusivament per a aquests nens, no? Al final nosaltres, com a centre de rehabilitació, coneixem a tots aquests nens, coneixem les necessitats que ells tenen, i hem muntat activitats des d'activitats amb un poni, activitats amb gossos, de teràpia. Tindrem muntada una piscina supergran per tots ells, algunes més petites per cobrir més necessitats, un castell inflable que estarà tots els dies del casal muntat a l'interior de l'escola, però estarà allí. Activitats més amb aigua, amb espuma, un espai de jardineria, i després la part més xula, crec, la més elaborada, és que tindrem dos racons directament, únic i exclusivament orientats per aquests nens que en algun moment en concret estiguin desregulats, que necessitin poder regular-se. Llavors tindrem una piscina d'unes 6.000 pilotes, tindrem licres, tindrem cames elàstiques i tindrem també un circuit sensorial per poder ajudar-li a aquests nens que en algun moment tinguin aquesta dificultat
i puguin després de que els recondueixes tu tornar a l'activitat que estaven, de la que estaven gaudint. Clar, potser hi ha molta gent que no coneix aquest trastorn i no sap molt bé com funciona, no? I això que tu dius ara d'autoregular-se, expliqueu-nos una mica com funciona, no? Aquest trastorn, quines característiques té i com els ajudeu, doncs, a través del joc. Com funciona, si vols, explica-m'ho tu, Juanjo, una mica com funciona i després ell com són els processos per l'autoregular-se. Yo te puedo explicar por la experiencia de mi hijo. Mi hijo tiene un autismo severo y, bueno, él necesita una rutina diaria de, pues, a él, ahora mismo estamos trabajando mucho, también gracias a Inneuro, son con pictogramas, ¿no? Y nos podemos comunicar con él qué es lo que él necesita, ¿no? Pero sí que lo que dice él, que muchas veces está muy regulado, y pues se pone a gritar, se pone a saltar, se pone agresivo alguna vez. Y claro, esos son los momentos, las crisis, que como padres a veces no sabemos cómo gestionar y necesitamos el soporte de ellos, ¿no? Para que nos puedan ir ayudando, cómo tenemos que autorregularlos. Y bueno, pues lo que hacemos es, pues oye, ¿necesita un poco de cama elástica? Pues ahora en mi casa no lo puedo poner porque los vecinos de abajo se quejarían. Pero sí que buscamos pues, otras cosas, ¿no? Pues venga, nos vamos a dar una vuelta, un paseo por la calle y eso a él pues, le va bien, ¿no? A lo mejor necesita un momento de un respiro un poquito de la calle y tal, ¿no? Y es una forma de que cada día también nosotros vamos aprendiendo porque es muy difícil, la verdad que es complicado porque tal como van creciendo, van cambiando y bueno, nos cuesta un poquito, ¿no? Entenc que tenir el suport d'algú com Inneuro d'un centre, no? que té diverses disciplines, no? el seu servei doncs, ajuda molt a aquest tipus de famílies. Marcos, com funcioneu amb aquest tipus de trastorn vosaltres? Nosaltres el primer clarament és conèixer el nen i a la família, no? Les necessitats que ells tenen, sobretot per aquest motiu, una miqueta el que ha comentat el Juanjo, no? Cada família té unes necessitats específiques i cada nen també té unes necessitats específiques. A partir d'ahí, nosaltres ens posem a treballar de forma conjunta entre tots. Al final del que se tracta és de que amb les famílies puguem fer un planning i els puguem guiar pel camí que ells tenen una miqueta ja pautat, no? I llavors ser nosaltres els que, als moments que tinguin de dubtes, amb situacions com les que comenta el Juanjo, que puguis comentar-li i puguis ajudar a la família amb el sentit de, vale, doncs el teu fill ara mateix se comporta d'aquesta forma per aquest motiu, no? I llavors tu mateix puguis saber i adelantar-te, no? Una miqueta, avançar una miqueta, quina situació vindrà després quan veus determinats comportaments o determinades necessitats amb els teus fills. Referent a aquest trastorn, no sé si hi ha una sèrie d'indicadors d'alarma, no? que et diguin doncs, que la cosa es posarà tensa o fins i tot a l'inici, no? d'aquest procés, quan desconeixes del tot doncs, el trastorn d'aspecte autista, no sé si hi ha uns punts que t'ajudin a identificar-lo, si després hi ha uns punts que t'ajudin una mica a conèixer aquest trastorn. Bueno, nosotros lo subimos a los 2 años y medio, aproximadamente, porque vimos que nuestro hijo no nos miraba a los ojos, porque él nunca en ningún momento dijo ninguna palabra, entonces ya sospechas y, uy, no dice ni papá, no dice ni mamá, no dice nada, ¿no? Y sí que ahí él te va avisando, es en el colegio, ¿no? En la guardería o en el lugar donde lo llevas, ya te dicen porque ya no se relacionan con los otros niños, o porque ven algo sospechoso a la hora de que a lo mejor es muy repetitivo en algo, en colocar los coches que lo coloca muy, muy linealmente. Entonces ya sospechas. Sí que no te dicen nada. Y la verdad que, bueno, es muy difícil, ¿no? que te diagnostiquen desde pequeñito que tiene autismo, ¿no? Y bueno, eso le pasa a mucha gente, ¿no? Que nos gustaría que en el primer momento nos dijera qué es lo que tiene. Però, claro, aquí... És un procés llarg, no, això, sí. Segurament? Sí. Vosaltres us trobeu que us arriben nens, entre cometes, sense diagnosticar? Nosaltres ens trobem fins i tot de pues, bebès d'entre un any, any i mig, que cada vegada més ens comencen a arribar més amb aquestes edats. Llavors, al final, el primer procés que fas amb les famílies és un procés d'acompanyament,
d'ajudar-li a que puguin entendre com és, bueno, com és el seu fill, com hem d'interactuar a ell, amb ell, com ens hem de comunicar, com hem d'entendre quan hi ha aliments que potser no pot menjar o no vol menjar, quan no està parlant, com pots tindre una interacció, no, que, amb la que puguis jugar amb el teu fill, amb la que les necessitats bàsiques les puguis cobrir. Llavors, aquest és el primer pas. Després, quan ja n'hi ha un diagnòstic més firme, llavors és ja quan els acompanyes amb aquest procés de conèixer, bueno, ja, no? Exacte, tota la part de l'autisme, de donar-li molta més informació més específica, i a partir d'ahir és ja quan fem un planning de forma conjunta amb les famílies per poder treballar directament amb ells i poder ajudar-los. Escolta, em sembla molt bonic aquest enllaç que heu creat per crear el casal d'estiu entre Inneuro i Todos en Azul. Expliqueu-me primer un moment què és cadascú i com es va donar lloc a aquest enllaç, no? Què és Todos en Azul? Pues mira, Todos en Azul se creó todo gracias a, bueno, a yo como fundador y a una mamá también que también lo hizo conmigo. Y bueno, empezó todo en el 2019. Hicimos un deporte así, intentando adaptarlo de pádel. Y empecemos ahí, ¿no? Y luego empecemos también a crear un proyecto que se llama Entiende tu ciudad con pictogramas, que estuvimos implantando en los comercios y aquí en la ciudad de Tarragona. Y bueno, poco a poco fuimos creciendo y fuimos conociendo, pues, a ir haciendo más proyectos como lo del casal con ellos. Y bueno, también lo que hacemos mucho también es ayudar a las familias. Clar, entenc que les famílies que es troben en aquesta situació de primeres, que per elles és nou, doncs tenir el suport d'una entitat, no?, que els hi expliqui sobretot el que heu viscut, no?, que entenc que al final també l'empatia és important, no?, en tot això. Sí, sí, és important perquè aquí en Tarragona entitats així com Todos en Azul, que atiende a persones con autismo, verdaderamente no hay, ¿no? Y tenemos el soporte ese, ¿no?, de que podemos tener a un centro como Inneuro y podemos tener también a muchas familias que nos podemos aconsejar entre nosotros y ayudarnos entre nosotros. Y eso, la verdad, que nos va muy bien. Per la vostra part, no?, Inneuro és un centre, com dèiem, pluridisciplinar, no? Què feu exactament? Nosaltres fem una miqueta, bueno, tenim teràpies de logopèdia, de psicologia, de teràpia ocupacional i de fisioteràpia. Llavors, a partir d'ahir, depenent del que n'hi hagi que treballar amb cada nen en concret, llavors pues, estarà en una àrea o una altra, o comparteix àrees. I la part és aquesta una miqueta, no? Amb Todos en Azul, la part més bona és que ells tenen la part de gestió a nivell emocional, no? Més d'empatia amb les famílies. Nosaltres sempre ho comentem, per molt que nosaltres ens puguem implicar, al final els nostres fills moltes vegades no tenen autisme, i aquesta part, per empatitzar, no?, amb ells, quan ho fas des d'una associació i ho fas des d'un altre pare o una altra mare que t'està parlant, t'està explicant exactament el que viu amb ells les 24 hores, no?, perquè al final nosaltres els tenim una estoneta del dia, de la setmana, i ells els tenen 24 hores. I quan això ho estàs tenint amb un altre pare, jo crec que és una part, bueno, una feina molt, molt bona i necessària que estan fent des de l'associació. Doncs, nois, moltes gràcies. Felicitats per aquest èxit del primer casal d'estiu, que em pugueu repetir molts més i que, doncs, cada vegada més gent, doncs, tingui accés a poder-hi participar. Gràcies i molt bon estiu. Gràcies. Moltes gràcies. Nosaltres ara ens n'anem a conèixer l'Alexandra Xerta. Ella és una tarragonina que, farta de veure com les grans marques tractaven la roba, va decidir crear la seva pròpia marca, l'Evobú, que té com eix vertebrador la sostenibilitat. Qui l'ha anat a conèixer? En Joan Cama. Ara ens explicaran les protagonistes d'aquesta història, però teníeu ganes de veure algun dels seus dissenys? Ara els veureu posats en models, però mira, aquí en tenim un petit exemple, així amb tonalitats més blaves, no sé què tal em quedaria. Després m'ho provaré, va, així, en la intimitat. Àlex, què tal? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Com neix l'Evobú? Doncs, bueno, neix de les ganes que tenia una mica d'explorar tot el tema més creatiu. Vaig començar a cosir amb les senyores del meu barri
i vaig anar, sí, vaig anar descobrint que, ostres, m'agradava la moda, disfrutava amb tot això, però no m'agradava la indústria i al final no trobava que em representés, no gaudia al final, no, de tot això. I bueno, vaig intentar buscar alternatives. Llavors, jo sóc graduada en Administració i Direcció d'Empreses i vaig dir, ostres, m'agrada la moda, no m'agrada el sector, vaig aportar bueno, la meva petita solució. Però la moda t'agradava com una afició, per dir-ho així. Sí, totalment. O sigui, jo de petita m'arreglava la roba, bueno, això no ho feu, no ho feu. Tallava la roba i agafava pistola de silicona i em feia els baixos, o sigui, sense cap tipus d'idea, sense, o sigui, per intuïció. I al veure que m'estava destrossant tot el meu armari, els meus pares van dir, calla, que potser la nena vol una màquina de cosir. I res, així vaig començar. Escolta, parlem d'armari. Aquí ens n'has portat una mica de representació del que tu fas. Perquè, atenció, la vostra filosofia és no és millor tenir un gran armari, sinó tenir un armari de qualitat. Explica'ns una miqueta millor. Doncs sí, la nostra idea és tindre un armari que et representi, que t'agradi vestir-lo. I això no fa falta tindre molta roba, sinó peces que realment t'empoderin, que quan les vesteixis et facin sentir especial. I bueno, és això el que intentem transmetre. O sigui, al final no volem peces bàsiques tampoc, no? Volem peces colorides, divertides, que t'animi a sortir al carrer i disfrutar. Tan colorides com la que portes tu, per exemple, perquè la gent se'n faci una idea que es vegi. Si parlem de materials, podríem dir que també és un tret característic de la vostra firma. Així és. Nosaltres ens basem com en dos materials principals. Nosaltres tenim unes col·leccions que són com els bàsics. De fet, aquí en tenim, perdona, un exemple, no?, de cada una. Serien aquestes, que això és cotó orgànic certificat COTS, i aquests vestits, que són Liofel Tencel, vale? Llavors, aquestes són com les col·leccions, els nostres fons d'armari, diguem-ho així. I a part, utilitzem teixits que llencen unes altres empreses, els recuperem i fem, doncs, aquestes peces més divertides, més atrevides, com podrien ser aquesta, el top que porto, i bueno, el conjunt aquest de quadres tan divertit, també. Aquest que és el que em quedaria jo pel final de la col·lecció, perquè ens entenguem. Parlàvem d'economia circular. Més o menys ja ens ho has apuntat una miqueta. I tot plegat a tu et ve d'un desencant concret vers la indústria de la moda. Però concretament, per què? És a dir, en quin moment te n'adones de dir no trobo cap marca, cap firma que vagi en la mateixa línia que la meva filosofia? Doncs va ser, me'n recordo que estava comprant a les botigues de fast fashion i deia, ostres, aquesta faldilla m'agrada. Vale, doncs me la compro, no?, perquè tampoc penses gaire. I després dius, ostres, doncs potser me la fico un o dos cops. Amb les condicions que s'ha fabricat aquesta faldilla, les persones que hi ha darrere, el que ens estem carregant al medi ambient, val la pena comprar-me una falda? I llavors vaig començar a desencantar-me, no volia anar a comprar. I bueno, vaig optar per crear-me la meva pròpia roba i a partir d'aquí, doncs, crear una marca. Anem a veure alguna altra de les teves creacions en persona, en viu, perquè amb nosaltres avui també tenim la Latica. Què tal? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Clienta, et presentem com a clienta, també. De fet, el top, per exemple, és de la marca. Què tal? Com va això? T'hi sents bé? Sí, jo em sento molt, molt orgullosa de portar aquesta roba. O sigui, al final, sé d'on ve aquesta roba, sé el procés de creació que té aquesta roba i no et sents malament per cap cosa que pugui tenir darrere. També és roba còmoda, saps? O sigui, al final no és ni roba avorrida i senta bé. Clar, perquè, Àlex, treballeu sota demanda, eh? Sí, treballem sota demanda i podem adaptar-ho a les clientes. És a dir, si tu tens una talla que nosaltres ara mateix no estem oferint, sempre t'ho podem adaptar a les teves mesures. Ella et fa un cop de mà amb tot plegat. Preguntem-li com. Com l'ajudes? Pues, sempre li intento ajudar-la en tot el que pugui. Quan es fan sessions de fotos i tal, pues, intento ajudar-la. Bueno, aportant idees, també li he fet de model alguna vegada, que també m'agrada, i així, coses. Quan va néixer el projecte, parlàvem d'aquest sentiment de totalitat. Un dels objectius, una de les idees que havíeu tingut, per exemple, era la d'arribar a llogar la roba. Clar, amb tot això, amb la situació en la que ens trobem, és molt i molt complicat,
però suposo que una vegada es torni a la normalitat és una opció, és a dir, tu oferir un... Com funcionaria aquest sistema que havies ideat? Perquè és molt interessant. Sí, o sigui, al final el que nosaltres com a marca volem és que aquesta roba tingui la vida útil més llarga possible. I és veritat que tu pots comprar un disseny que t'encanti, que el gaudeixis, i en un cert moment, doncs, vols donar-li una segona vida o creus que una altra persona el pot gaudir més, no? Llavors, el que nosaltres proposàvem era que tu poguessis llogar la roba, doncs, ostres, tinc un esdeveniment concret, m'agrada aquest top verd, me'l llogo. I així, després el torno a la marca i aquesta roba, un cop passa per certes mans, s'ha ficat a venda de roba a segona mà. I què tal ho han rebut les clientes, la gent que t'ha anat coneixent, les xarxes socials tenen molt poder en aquest sentit. La gent hi entra en aquesta forma de fer, en aquesta filosofia empresarial? A molta gent li ha semblat curiós. Sí que és veritat que amb tot el tema del Covid hem preferit parar-ho, perquè bueno, sempre volem ser precaudes en aquest sentit, però sí que és veritat que és un tret curiós i que la gent ens anima a fer-ho. Així que ho farem. Doncs esperem que segueixi creixent aquest projecte, però m'agradaria abans de marxar, vosaltres que sou una mica més enteses, us veig molt ben vestides, nosaltres anem com podem a vegades. Algun consell, va, quin van dur? No està massa adaptat, però quin, per exemple, quin t'agrada més? Bueno, a mi m'encanta el top Carina, que és el que porta la meva companya. Crec que és la peça més versàtil que tenim, comodíssima, fet de cotó orgànic, així que no ho pensis. Doncs a la cistella. Doncs tornem a tenir la nostra secció de paraules. I avui és el torn, que em va de perles, us he de dir, perquè jo visc a Valls, de paraules amb característiques de Valls, no? És a dir, aquelles característiques que fan el parlar de Valls únic. Doncs sí, Aina. Hola, i més que res... Benvingut, Xavier. Sí, no, i ara i tant, gràcies. Més que res perquè, com que encetem el mes de juny... I la festa major... Exacte, falta poc per la festa major de Valls, que és per Sant Joan. Doncs, efectivament, a veure, el català de Valls forma part del tarragoní, dialectalment, i, per tant, comparteix doncs, totes les característiques d'aquest parlar. Però sí que és veritat que té algunes particularitats, que avui doncs, comentarem. Bé, d'entrada he posat aquesta frase, que potser algú li sona, que no sé de qui és, però circula en llibres, etc, i és així una mica humorística, no? I diu, vivo i verat de Valls. Lògicament, això no s'escriu així ortogràficament, però què s'ha volgut demostrar amb això? Doncs s'ha volgut posar en evidència la pronunciació de la V baixa, com era, diguem-ne, abans, antigament, general en català. Com bé saps tu, perquè ets mallorquina, el mallorquí o el balear, juntament amb una part del valencià i l'algarès, han conservat aquest sistema del català medieval, que és distingir claríssimament beure amb ve alta, de beure una cervesa, de veure amb ve baixa, per tant, amb aquest so labiodental. Això, en català s'ha anat perdent aquesta distinció, però, en canvi, el Camp de Tarragona segurament és dels llocs del Principat de Catalunya on més ha resistit aquesta distinció. S'ha conservat millor, diguéssim, no? Sí, fins i tot hi ha encara... És l'Astèrix dintre de la Gàlia, una mica, molt bé. No? Sí, és que, de fet, encara hi ha parlants ancians del tarragoní, molt especialment a l'Alt Camp, que encara distingeixen la ve alta de la ve baixa. Per tant, segurament Valls, o Valls com a capital de la comarca, doncs, devia cridar l'atenció als forasters que no feien aquesta distinció i d'aquí aquesta frase. Però això, malauradament, es va perdent, el so aquest de l'àvio dental, també en tarragoní. Una altra característica fonètica molt interessant del parlar de Valls és aquesta, la pronunciació de la vocal neutra final de paraula. Diríem, clar, en general, en català oriental, diríem colla, mama, noia, és una vocal neutra, però si us hi fixeu, a Valls és molt típic pronunciar-ho així amb una vocal que s'acosta a la E oberta. Ara t'ho dic, a l'ole. Exacte, ole. Sempre diuen, quan et cau bé dius ole i quan no dius hola. Saps? És una cosa que m'han explicat allí a Valls. No sé, colla, mame, noia, a Vilafranca. Bé, jo ho intento imitar, no em surt com un ballenc autèntic. Sí, però... sí, nosaltres som de... Fem el postureig, que es diu. Exacte. Però en tot cas, també segurament aquest és un tret que està de mica en mica en regressió, tot i que no tant com l'anterior, que és la pronunciació labiodental de la V baixa. Bé, una altra característica, crec que jo bastant típica del parlar de Valls, és l'absència d'article davant d'un nom de persona. Per exemple, en català és bastant normal, excepte el valencià, doncs dir el Jordi, en Jordi. Per exemple, a les Balears és en...
el Principat depèn a llocs que és an i llocs que és alt, eh? Nom de persona masculí. Eh? Uh-huh. En canvi, a Valls és molt freqüent, en comptes de m'ho ha dit el Joan o m'ho ha dit en Joan, m'ho ha dit Joan, eh? O l'altre dia vaig veure Fàbregas. Fixeu-vos. Magnificant el nom sense exacte. Li treure o bé el nom o bé el cognom, que acostuma a ser masculí, eh? Això és uh-huh. veritat. Llavors, mireu, això són edificis monumentals de Valls, que es veuen el títol Casa Garra, Ca Mercader, Ca Creu, sense article. O sigui, no és com altres llocs. Can o Cal Segarra, Can o Cal Mercader. Eh? No hi ha article determinat. Eh? Uh-huh. Bé, i encara una altra característica, que jo crec que és molt típica, encara que no exclusiva del parlar de Valls, però a Valls encara té molta vitalitat, que és la manera d'indicar el llinatge familiar d'una persona, o sigui, la procedència, la casa, diríem. Eh? Aquest és de casa tal. De casa. Eh? Bé, he posat l'exemple d'Isidre Tondo Ballart, que és un cap de colla mític de la Colla Vella dels Xiquets de Valls del segle XIX. Fixeu-vos, cognoms Tondo Ballart i, en canvi, col·loquialment, popularment, és conegut com a Isidro de Rabassó. Aquest, mireu, l'esquema és la preposició de, que lògicament indica procedència, i llavors el renom familiar. El renom moltes vegades coincideix amb un cognom, però a Tondo Ballart no hi ha Rabassó. Què passa aquí? Doncs resulta que el pare d'Isidre Tondo Ballart es deia Agustí Tondo Rabassó. És a dir, que aquí és la branca de la mare la que ha donat el renom a la família. Per tant, tots aquests, Isidre Tondo, el germà, també el fill d'Isidre Tondo Ballart, gravat de Rabassó. També era gravat uh-huh. de Rabassó. Però, més exemples, un altre casteller de la Colla Vella, Albert Parés Güell, popularment Esbert de Parés. O sigui que coincideix amb el cognom d'aquesta persona. O Rafael Migó Siurana, Rafael de Migó. Ara posarem un exemple de l'altra colla, perquè no ens diguin... Això, aquí s'ha de ser paritaris, eh? Ramon Fontanilla Serra. Ramon de Fontanilles, d'acord? Vull dir que... Per tant, s'utilitzava bastant i sí. s'utilitzava un dels llinatges familiars, no? Exactament. Generalment. Sí, tot i que a vegades també pot ser que el renom familiar faci referència a altres aspectes que no siguin el cognom. Ara, per exemple, és que ara estic treballant precisament amb castellers veterans de Valls i és molt interessant perquè la gran majoria tenen renom. Llavors, ara recordo el cas de Lluís Montserrat Sesplugues, Lluís de l'Hort dels Alls. Clar, aquí ja no, l'Hort dels Alls no és un cognom, però és perquè ell tenia... vivia o tenia una propietat en una parcel·la que antigament era coneguda com l'Hort dels Alls. Bé, tot això és molt interessant. I, lògicament, després, una altra particularitat que no m'ha apuntat aquí és que, per exemple, a diferència del parlar de Tarragona o Reus Ciutat, que acostumen a dir aquesta, a Valls és molt majoritari aquesta, i no aquesta. Per tant... Té moltes particularitats sí, al parlar de Valls. Sí, jo crec que el fan molt singular, en aquest sentit. I, a més, és curiós, perquè, Xavier, sempre que vens i ens expliques una cosa, els dies següents, no?, espero que també els hi passi, suposo que els hi deu passar als nostres espectadors, estàs més atent a l'escolta i te'n dones compte d'aquestes particularitats. I això és només un petit tast, perquè després ja ho saps tu també pels castells, no?, uh-huh. que a Valls es diu molt muntar per pujar, uh-huh. muntar un castell... Per exemple, encara les generacions de més edat diuen encara alguns la colla jovens, xiquets de Valls i no joves, és aquest plural NS, com homens, en fi, l'u xiquet, en fi, en comptes del xiquet, tot això. Per tant, moltíssimes coses. Moltíssimes gràcies, Xavier, una setmana més per apropar-nos aquesta vegada al Vallenc, aquí al Som-hi. Nosaltres ara res, una petita pausa i de seguida tornem. Doncs res, farà 15 dies que es va presentar a la Teulada aquesta nova xarxa cooperativa de Tarragona i per parlar-ne tenim aquí part de les implicades, l'Amanda Pérez, ella és representant de la Teulada, i la Cristina Rodríguez, també representant de la Teulada. Molt bones, benvingudes. Moltes gràcies. Esteu de ressaca, Estem de ressaca una mica perquè hem estrenat projecte, no? Estem parlant amb molta gent. Bueno, això és senyal, no?, de que doncs, a la gent li ha interessat aquest projecte que acaba de néixer.
Sí, sí, sembla que Tarragona estava com... Amb ganes, no? Amb ganes de que ens enxarxem. Expliqueu-me una mica, què és la teulada? Tiro jo? Vale. Doncs la teulada és una xarxa que hem creat per cobrir necessitats comunes de moltes organitzacions que fem economia, però des de la mirada de l'economia social i solidària, i també per poder promocionar aquest tipus d'economia a la ciutat de Tarragona. I d'on sorgeix aquesta necessitat de crear-la? És a dir, com va començar el fil, no?, d'anar-vos posant d'acord i de dir, escolta, hem de crear aquesta xarxa cooperativa? Clar, jo penso que és com el resultat natural de que l'economia social i solidària cada vegada té com més representants a la ciutat, no? Hi ha cada vegada més projectes que treballen sota aquesta lògica, i era com natural que d'alguna manera ens organitzéssim, doncs, això, per cobrir necessitats comunes, per impulsar aquesta nova manera d'entendre l'economia, l'empresa i els projectes, i donar resposta, doncs, això, a les pròpies necessitats i seguir treballant perquè cada vegada aquesta xarxa sigui més gran. Ara hi formen part d'unes 16 entitats. Perquè la gent ho entengui, quin tipus d'entitats estem parlant? Alguns exemples. Doncs mira, jo crec que l'entitat original, diríem, o la que comença a dir que ens hauríem d'enxarxar i tal, no?, i que, com diu l'Amanda, totes, que ja érem una mica més madures com a projectes, diem, venga, vale, és l'Ateneu Cooperatiu. Aquí hi ha l'Ateneu, que es diu CoopCamp, i llavors CoopCamp ja fa promoció de l'economia social i solidària del cooperativisme, i llavors CoopCamp és la que, com que ja totes formaven part, no?, d'aquest vincle que havia anat generant l'Ateneu, el que comença a dir-nos, vale, pues, i què tal, no?, si és el propi territori el que diu això en els seus carrers, diríem, no? I llavors, jo, per exemple, soc sòcia d'una cooperativa que es diu El Far, i nosaltres som d'aquí a Tarragona també i ens dediquem a la comunicació social i participativa. Després, Amanda, doncs, és d'una altra cooperativa que es diu Dignidad, i doncs, bueno, si ho vols explicar. Sí, Amanda, a veure. Sí, no, doncs això que nosaltres, jo soc sòcia de Dignidad, que fem producte, fem marxandatge corporatiu i articles de regal a través de projectes d'inserció social, i entre, bueno, ja participàvem de coses comunes tant amb l'Ateneu com amb el FAR, no? I ha sigut com el FAR que ens ha anat com heu vist la llum, no? La que ens ha anat com unint i animant a això, ha anat així en la xarxa. Sí, sí. Però hi ha iniciatives supervariades dins de la taulada. És a dir, no... Sí, claro, elles fan el merchandatge, comunicació. Tenim una UEC, que és una unitat d'escolarització compartida, que és l'ESCAC. Hi ha una altra cooperativa que es diu Enentra, que elles fan inserció laboral i fan tema de manteniment de jardins i tal. Hi ha unes altres que fan, que es diuen l'Escamot, que fan promoció de la mobilitat sostenible. Fundació Ariadna. Sí, que fa intervenció comunitària a través de l'art. Insta, també, que fa temes de... Assessorament jurídic. Sí, mediambiental. Per tant, clar, molta varietat, no? Sí. Entenc que tot això, per això, és ampliable. És a dir, és una família que sempre està disposada a créixer, no?, una mica. Sí, sí. Nosaltres, encantades de que... Que s'hi vagi afegint gent, no?, aquesta família, doncs, una mica, no?, que s'ha creat sota la teulada. Teniu la sensació, per això, que amb això de la pandèmia, el tema del cooperativisme, no sé si... ha aflorat millor, la gent, aquesta sensació de proper, sostenible, local, li agrada més, ho busca més, ho vol més? Ja històricament el format cooperatiu, és a dir, el fet de que les persones que formen part de la cooperativa són treballadores i són sòcies, ha permès una millor viabilitat dels projectes i ha resistit millor històricament a totes les crisis. Llavors, suposo que en aquesta no haurà estat una excepció. No tinc la dada de si han sorgit com nous projectes arrel de la pandèmia, però sí que tinc la sensació que la pandèmia o el fet que haguem hagut de modificar alguns hàbits o reflexionar sobre alguns temes o hem tingut temps com per pensar, sí que tinc la sensació que comencem a qüestionar-nos més què fem amb els diners, on comprem, d'on ve el que tenim, i això va molt a favor dels projectes de l'economia social i solidària que ja treballen d'aquesta manera, no? Que treballen sota la lògica això de la solidaritat,
l'equitat de gènere. Llavors, bueno, totes les persones que es qüestionen això, al final han d'acabar patant, diguéssim, en projectes de l'economia social i solidària, entenc. I que amb la Covid, no sé, no ens, a mi no m'havia passat mai de sortir al carrer i veure tantes botigues tancades. I això sí que ha sigut com inqüestionable, no? Que hi ha botigues que no només van tancar perquè hi havia la situació que hi havia, no?, de confinament i tal, sinó que no han tornat a obrir. I llavors també et fa pensar en quin model econòmic, no?, estem fent que creixi i estem portant, no?, a les persones treballadores a que no puguin viure dignament, per exemple, encara que tinguin feina, o que hagin de tancar les botigues que coneixes de tota la vida, no?, i que cada vegada els carrers estiguin més, pues, més desangelats, no? I això sí que crec que ens ho ha posat bastant en evidència. Clar, potser hi ha gent que ho sap perfectament com funciona, però com funciona una mica el cooperativisme, no?, i les diferents cooperatives, com és el vostre cas? La base per nosaltres, al FAR, o en projectes que tenim conjunts, és que tu dediques una part del teu temps a fer créixer, no?, un projecte perquè hi creus, i el teu objectiu principal no és acumular diners. És sempre intentar que les persones que formen part del projecte tinguin vides més dignes, no?, tinguin sous que les facin estar, no?, més còmodes en el seu dia a dia, i que, a més, l'impacte que tens en les teves accions, en la teva comunitat, sigui beneficiós per la comunitat. Llavors, és posar el focus en la feina, també respon als meus valors, no? No és faig unes hores de feina fent coses en les que no hi crec i després surto d'allà i sóc una altra persona, sinó jo crec, no?, que viure de posant les persones, no?, com el més important, i les vides dignes, també a la feina. I llavors, si treballem juntes nosaltres tres, doncs escoltem-nos, mirem què necessiten, no?, les nostres realitats, i intentem que els projectes cooperatius, laborals, puguin resoldre això de manera tranquil·la i que, a més, pugui ser viable econòmicament el projecte, òbviament, no? Nosaltres vam començar amb dues persones i ara ja som quatre en 2 anys, i considero que les quatre, no?, i ara ens vam adjuntar amb Dignidad i ja hem aconseguit generar un altre lloc de treball. Doncs totes aquestes persones que anem incorporant, el que fem és que formen part de la presa de decisions des de que entres, i llavors intentem vetllar perquè tothom estigui a gust en la feina. I crec que aquesta és la clau que ha fet que sigui més resilient a les crisis, que quan hi ha una situació de dificultat, totes les persones, l'objectiu que tenim és salvar el projecte, perquè és el que, en el fons, ens dona de menjar. És a dir, no estem pensant en salvar una cosa que és d'algú i que no sabem què fa amb el capital, sinó que aquell projecte és comú, és compartit, i per tant, fa més fàcil, no?, que tothom posi com el talent. No saltar del barco, sinó que quedar-se i intentar-lo arreglar. No? Clar, i posar tot el talent al servei del projecte i de que pugui sobreviure, créixer i donar-nos qualitat de vida, que al final és com la finalitat que ha de tenir, no? Hem de resoldre un problema fent que el projecte ens doni la qualitat de vida que cadascuna de les persones que treballa vol. Com està ara? És a dir, s'ha presentat la taulada, us heu posat una mica en marxa, ja teniu, entenc que, no sé, el grup de WhatsApp creat de la gent que esteu a dins, no?, per dir-ho d'alguna manera. Quines seran les primeres accions, no?, de la taulada com aquesta xarxa cooperativa? Jo crec que la voluntat primera de la taulada és escoltar les necessitats que tenim els projectes de l'economia social al territori. És a dir, que no sentis que si tu, en la teva cooperativa, estàs tenint problemes, no sé, de gestió o d'espais, no?, per exemple, que és una cosa que ens estem trobant, que això ho has de resoldre sola, que llavors no saps on anar, no t'arriben els ingressos per tenir una oficina com t'agradaria a tu sola, no? Llavors és escoltar-nos i intentar resoldre les necessitats de manera col·lectiva. I la primera acció, segurament, no?, o una de les primeres, serà això, doncs, tenir un pol cooperatiu físic que nosaltres treballem en el pis de la família de la meva sòcia. Bueno, doncs deixem de posar de confiança. Sí. I comencem a
entre totes, veure quins recursos tenim per poder treballar més dignament. I que després hi ha coses que totes necessitem i que estem com quintiplicant, és a dir, totes necessitem accés a internet, totes necessitem gestoria per tema administratiu, d'impostos i tal. Podem encomunar això, no? Poder dir de forma col·lectiva, també fa que els costos dels projectes, no, els puguem reduir i fer més viables i fer més viables els projectes, no, sobretot quan hi ha projectes que comencen, el fet de saber que tu tens un lloc de treball amb accés a internet, amb impressora, no, que a més a lo millor et dona servei de gestoria per un preu més reduït que si tu te l'anessis, pues ha de facilitar sí o sí que aquests projectes tinguin més garanties de sobreviure, de créixer, de generar ocupació i per tant d'impactar positivament al territori. Clar, i sense oblidar que jo recordo quan va néixer el FAR, o previ a decidir constituir-nos, que tu li deies a la gent, no, és que muntem una cooperativa i et deien, ah, i feu oli, no? O, ah, i feu vi. Per tant, que, claro, dir, o sigui, fer una difondre, mica de difondre la idea de cooperativa en altres correcte, àmbits, no? Correcte, sí. Difondre l'economia social i el cooperativisme de manera tranquil·la, no? Fent intervencions a poc a poc a la ciutat, al carrer, en els mitjans de comunicació, també crec que és de les primeres coses que la taulada es queda com a tasca. Jo crec que ha quedat clar, no? Avui aquí hem fet una mica de pedagogia per la gent i hem posat el cuquet del cooperativisme i us dono les gràcies doncs, per haver vingut a explicar-nos doncs, aquest projecte que ara neix, però que segur que tindrà molt de recorregut. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I res, nosaltres continuem. It's like I can have every part of you, except what I really want. Want you to love me, like I'm a hot ride. Keep thinking of me, doing what you like. So girl, forget about the world, 'cause it's gonna be me and you tonight. I wanna make you beg for it, then I'ma make you swallow your pride. Oh, I want to make you feel like you're the only girl in the world, like I'm the only one that you'll ever love, like I'm the only one who knows your heart. I'm the only one that's in command, 'cause you're the only one who understands how to make me feel like a man. Oh, do you trust me? It's time, my dear, to dress the part. Let me make you rise, take you for a ride. No sé si us ha passat, jo m'he quedat al·lucinada, com sempre, que ve el Mago Manu aquí a casa nostra a portar-nos un truc de màgia, il·lusionisme.
que no es pot explicar. Tot això té secret professional, té... Com funciona aquest món de la màgia, no?, que és tan misteriós i que ens al·lucina tant? Bueno, jo crec que la màgia és això, no?, és tindre il·lusió i fer il·lusionar la gent, no? I, clar, si expliquessis la recepta de cuina, tothom ho sabria cuinar, I no aniries al restaurant, no? Doncs això és el mateix. O sigui, nosaltres, els mags, sempre guardem el secret, els traspassem de generació en generació o de companys a companys, però es queda tot amb un nucli molt, molt tancat. Manu, esteu preparant un espectacle que està a punt de sortir del forn, no? Està a punt de sortir del forn. Mira, vam començar... amb el Que Infierno de Cabaret. Sí, que us vam tenir aquí, que va ser un èxit. Aquí, vam tindre el Lai de Verdad, de Lady Sabana, que és un monòleg, i ara fem un espectacle que és 100% màgia, que es diu Què Café. Ah. Vale? És un espectacle de màgia, però que tot succeeix en un cafè. És màgia teatralitzada. O sigui, no és només la màgia que pots anar a veure un espectacle i es fa un joc o una il·lusió darrere d'una altra, sinó que és una màgia amb sentit i amb tota una direcció artística i una producció darrere. Això està aquí tocant. En 15 dies estreneu, no? Estrenem el dia 13 al magatzem d'aquí de Tarragona i fem un matinal... perquè com que és un espectacle familiar per tothom, i un altre de tarda, perquè puguin vindre famílies senceres. Escolta, estaran buscadíssimes, però la gent on pot aconseguir les entrades? Doncs mira, ara mateix les entrades les podem trobar a Entradium, vale? Tot i això, nosaltres, com a companyia, en uns dies traurem un sorteig a les nostres xarxes socials, que suposo que ho posareu per aquí baix, no? Sí, el vostre hashtag perquè us puguin buscar, no?, i aconseguir. Ens puguin buscar, ens puguin seguir, compartir la publicació, i llavors, amb la gent que ho faci... Jo també ho faré, a veure si tinc sort. Sortejarem un parell d'entrades perquè la gent pugui vindre. Escolta, com es preveu aquest estiu emocionant, no?, de màgia, d'il·lusionisme, ara que es comença a tornar a bellugar a la cultura? Doncs la veritat és que en qüestió de 3 setmanes ens ha tornat la il·lusió una miqueta a tots, perquè estàvem molt parats, portàvem molt de temps molt parats, i ara en qüestió de 15 dies tothom s'està activant molt, des d'escoles a ajuntaments, entitats veïnals, hotels, càmpings, s'està activant tot molt. I nosaltres tenim la gran sort, no? O sigui, si ens voleu veure en un puesto fixe, per així dir-ho, tenim la gran sort, doncs, que tenim una empresa que ha apostat molt fort per nosaltres i ens portarà tot l'estiu a les seves instal·lacions, que és el càmping Serra de Prades. Ah, molt bé. Doncs a qui li agradi també la natura i vulgui gaudir de cap de setmana, que vagin cap a Prades, que tindran màgia, il·lusió i un entorn meravellós, no? Exacte, sí, sí. Doncs, Manu, un plaer tenir-te aquí. Ens quedarà, em sembla, un dia de màgia, i ja espero un superespectacle aquí, com sempre que vens i ens deixes, doncs, amb boca abans. Bueno, no sé quan és el proper dia que hem de tornar, si fem vacances, si no fem vacances... Bueno, és que això sempre és una sorpresa aquí. Nosaltres fins l'últim dia treballem, i quan ens diguem plegueu, doncs tanquem paradeta. Ens retrobem, però, amb un espectacle final. Segur que ens sorprendrà a tots. Ens trobem en uns dies. Doncs amb el Manu ja ho veieu, que el tornarem a tenir aquí perquè ens deixi bocabadats a tots. Nosaltres avui arribem al final del programa. Ja sabeu que si voleu looks fantàstics, i ara que ve l'estiu i el bon temps, ganes de vestits, us podeu passar per les botigues Blume, tant a la Rambla Nova 40 com a la botiga que tenen a Cambrils. I també ens retrobem la setmana vinent aquí al Som-hi. Ara us deixem amb unes imatges de Tarraco Viva, que ha estat aquest cap de setmana a la ciutat de Tarragona.